El cap d'any més sonat de Flaix TV. A partir de les 11 de la nit, un any connectats amb l'actualitat més immediata. Un any seguint el que passa arreu del món. Especial Flaix Informatiu 2002. Els trencapistes més impactants del 2002 sonaran a Flaix TV a partir de les 11:10 perquè comencis a escalfar motors. Just abans d'acabar l'any, Flaix TV acomiada el 2002 en directe des de la discoteca El Cel Sant Boi. Badó Lledó, Josep Lobató, Montse Soler, Sílvia Soler, Susi Mails, Irene Marino i Ariadna Puig posaran el punt i final aquest any. Les 12 campanades més ben tocades de la història. Comença l'any amb un somriure d'orella a orella perquè Chiqui Martí presenta les campanades amb un striptease que et faran nuegar. I a partir de les 12, un gran desplegament visual, musical i festiu donaran la benvinguda al 2003. A partir de les 12:10 i fins les 7 del matí, música per la teva superfesta. Una mega sessió musical fins que surti el sol. Flaix TV, el cap d'any més sonat de la història.